intentaré fer o establir una relació entre les teories i les experiències de la resiliència i l'impacte que això tindrà en l'educació. La definició de la resiliència és molt senzilla, molt lògica. Com tornar a viure de la millor manera possible després d'un traumatisme psicològic? No hi pot haver cap definició més senzilla que aquesta. En canvi, el que resulta més difícil és descobrir científicament, biològicament, psicològicament, socialment i culturalment quines són les condicions, quins són els factors que permetran tornar a engegar un procés, un nou desenvolupament després d'un traumatisme. Aquí sí que cal una manera d'abordar el tema científica i s'han d'aplicar diferents disciplines per respondre a aquesta pregunta. És el que intentaré fer durant les 5 hores que m'heu atribuït per parlar. Proposo seguir l'esquema següent. Abans del traumatisme, l'esdeveniment que traumatitza, durant l'esdeveniment, l'estructura del traumatisme i després de l'esdeveniment, què hem de fer per posar en marxa un procés de resiliència. Passarem uns minuts abans del traumatisme, és l'adquisició de factors de protecció. Bàsicament, hi ha dos factors de protecció, és a dir, que el bebè preverbal cal que la faceta sensorial afectiva estigui organitzada al voltant del bebè perquè el bebè pugui adquirir com a mínim dos factors de protecció per resiliència, no de protecció. El primer factor de protecció és l'adquisició d'un sentiment de vincle conscient. Aquest vincle conscient s'impregna biològicament en el bebè si l'envoltori sensorial és estable, estructurat fins a l'aparició del llenguatge, és a dir, cap als 18 o 20 mesos. I si aquesta adquisició d'un sentiment de confiança en un mateix comença durant l'embaràs, perquè sabem que si les mares estan estressades durant l'embaràs, el bebè adquireix una vulnerabilitat neurològica durant l'embaràs. És a dir, que si podem donar seguretat a les mares embarassades perquè el company és amable, perquè la família és sòlida, perquè la cultura viu en pau, perquè no hi ha precarietat social, el nadó adquireix un factor d'estabilitat afectiva i un sentiment de confiança s'impregna biològicament d'això a la seva memòria i això ja ho podem veure amb neuroimatge. Un nen amb seguretat té neurones i rastres que li permeten aprendre a regular les seves emocions. I el segon factor és l'aptitud a mentalitzar, és a dir, que un bebè pot mentalitzar amb somriure, amb gestos, amb mímiques i més tard amb dibuixos, amb petits escenaris comportamentals, però abans de parlar el nen ja pot mentalitzar. I si el nen ha adquirit aquests dos factors de protecció, quan a la seva vida li passa una desgràcia perquè no hi ha cap vida on no hi hagi dolor, patiment o problemes, un nen que haurà tingut aquestes interaccions precoces patirà, però tindrà a la memòria el sentiment biològicament traçat en el seu cervell de puc demanar ajuda, sé que algú m'ajudarà, mantinc la confiança en mi perquè sé el que s'ha de fer perquè m'ajudin. El segon capítol és durant el traumatisme, durant l'agressió. Els nens que han adquirit aquest factor de protecció patiran en cas de desgràcia, però mantindran l'esperança i es podran defensar millor durant l'agressió. Si l'agressió és llunyana, els nens estaran menys traumatitzats que si l'agressió és propera.
Malauradament, la majoria de les agressions es donen dintre, en el marc de la família o prop de la família. Sobretot ara, a Occident, ja no hi ha gairebé orfes, però hi ha molts nens que tenen dificultats de desenvolupament perquè els seus pares ho passen malament, perquè hi ha un conflicte a nivell de la parella, perquè hi ha precarietat social, perquè hi ha guerres, però els nens es desenvolupen en un nínxol sensorial que no dona seguretat i no adquireixen aquests factors de protecció. La majoria d'aquests factors, la majoria d'aquestes agressions es donen a la família, dintre la família o a prop. És a dir, que són molt més agressives perquè el nen se sent agredit, sinó que a més se sent agredit per aquelles persones de qui esperava protecció, és a dir, que és agredit i traït alhora. Són dues agressions. Per tant, és com un cúmul d'agressions i la resiliència serà més difícil. Però hem de tenir en compte els factors d'agressió adquirits abans del traumatisme. Si el vincle abans del problema ha estat ben teixit, el nen, l'adolescent o l'adult patirà, però podrà defensar-se i sabrà què fer per tornar a viure de la millor manera possible. Aquesta és la definició de la resiliència. En canvi, si no s'ha teixit correctament aquest vincle, si mai s'ha teixit, el cervell està mal format. Quan s'han fet escàners en nens petits romanesos abandonats durant els seus primers anys de vida, tots tenien una atrofia dels dos lòbuls prefrontals. Tots! És molt fàcil de veure, fins i tot amb un escàner de ciutat. El lòbul prefrontal ja no podia inhibir el sòcol neurològic de la por, que és com una ametlla de neurones que està a la base del cervell. I això vol dir que per aquests nens tot era considerat com una alarma, com una informació, posat que ja no podien regular neurològicament aquesta alerta. Se'ls deia bon dia i tenien por. Els feia un somriure i s'autoagredien, donaven cops amb el cap a terra, perquè per ell qualsevol cosa era una agressió, perquè la carència afectiva precoç havia destruït els dos lòbuls prefrontals. Aquí la resiliència és possible, però serà més difícil, i si l'aïllament afectiu ha estat llarg i intens, l'aïllament la resiliència serà molt difícil. La tercera possibilitat, el traumatisme desenvolupa mentalment, si el traumatisme és agut, estem ben desenvolupats però tenim un traumatisme agut, estem ben recolzats, la resiliència serà fàcil. Si hem estat aïllat, tot serà un traumatisme, posat que tot és considerat com una agressió, i si a més no estem recolzats després del traumatisme, la resiliència serà molt difícil. I si el vincle ha estat mal teixit, aleshores cal que els professionals de la petita infància intervinguin per posar en marxa un procés de resiliència. Això és possible, però que s'haurà de treballar específicament. En canvi, pels orfes ben desenvolupats a les seves famílies, els hi passa una desgràcia, una guerra, un accident de cotxe, moren els pares, però els nens, si estan ben recolzats, la resiliència serà molt fàcil. La resiliència es posa en marxa i els nens tornen a funcionar ràpidament. En canvi, si no hi ha hagut vincles, si el cervell està malmès i no hi ha recolzament, la resiliència serà molt difícil. El tercer capítol, després de la resiliència, o després del traumatisme, millor dit, hi poden haver, s'han recordat dues paraules, recolzament i sentit. Cal que hi hagi un recolzament afectiu preverbal. Estic aquí, pots parlar quan vulguis, estic aquí, pots... Un dia potser tindràs ganes de parlar, podràs tenir ganes d'entendre el que et va passar. Jo estic a la teva disposició. Si vols parlar ara, t'escolto. Si vols parlar més endavant, parlarem més endavant i t'escoltaré. Però cal que hi hagi una presència que doni seguretat. Però tots els educadors no donen aquesta seguretat i no tots els psicoterapeutes no donen aquesta seguretat.
I aquí el psicoterapeuta i l'educador que donen seguretat és un contracte, és una transacció entre el nen i l'educador i el psicoterapeuta. Un psicoterapeuta pot donar seguretat a un nen i no donar seguretat per a un altre nen que no necessita aquest tipus de relació. Per tant, és una mena de relació, de transacció entre el nen i el psicoterapeuta o l'educador. I algunes transaccions funcionen molt bé i altres no funcionen. Aquest matís és molt important perquè permet entendre que s'ha de fer una feina, un treball a llarg termini, a vegades molt senzill, a vegades és més difícil. I l'última paraula de la resiliència, després de del traumatisme, és l'obligació de donar un sentit al que ens ha passat. És a dir, entendre el que ens ha passat per dominar l'agressió. Si se'ns deixa sols, repetirem, donarem voltes i més voltes i reforçarem la memòria del traumatisme. En canvi, si se'ns dona un recolzament i podem fer una feina de posar paraules, arreglarem el problema de la desgràcia que ens ha passat i treballarem per posar en marxa un procés de resiliència. Això és fàcil, aleshores, no només és fàcil, sinó que esdevé una cosa interessant perquè entenem finalment i podem fer una cosa amb la ferida i la majoria dels artistes, sobretot els cineastes, els escriptors, sovint han estat nens ferits que van transformar la seva ferida en obra d'art. I si no em creieu, aneu als museus i imagineu que poguéssim suprimir la desgràcia de condició humana. Podríeu tancar tots els museus. Ja no hi hauran cinemes, ni novel·les, ni obres de teatre. Per sort, hi ha desgràcies. La desgràcia és inevitable, ningú no pot escapar-hi, però si hem adquirit els factors de protecció i si intencionadament la nostra cultura ha proposat recolzament i sentit, podrem posar en marxa un procés de resiliència. Però això vol dir, per tant, que ja som responsables d'aquest procés. Els països d'Europa del Nord van treballar el que us acabo d'explicar, han fet reformes polítiques per millorar la condició dels nens durant els primers anys de vida. Les baixes dels pares són molt llargues, entre 6 i 9 mesos per la mare, entre 3 i 5 anys pels dos pares, dos progenitors, i el fet d'entrar més tard a l'escola. I això fa que amb 15 anys tenen els millors resultats a les avaluacions escolars de la UNESCO, perquè fent que els nens vagin més a poc, tenen més confiança en ells mateixos, i els petits finlandesos que vaig anar a veure són molt donants en els primers anys, però en 2 anys han recuperat tot el seu retard i es converteixen en medalla d'or en les avaluacions de PISA. Mentre que els coreans i els japonesos, l'escola és una mena de maltractament perquè fan treballar els nens de manera violenta. Dues escoles, l'escola de dia i l'escola de nit, en soterranis, i els nens no poden dormir. Tenen excel·lents resultats, però amb un preu humà increïble. Hi ha molts suïcidis, depressions, problemes de desenvolupament. Tenen bons resultats escolars, potser menys, però fins i tot menys bons dels finlandesos, però amb un preu humà esgarrifós, tot i que mentre que els finlandesos tenen millors resultats escolars, han disminuït la quantitat de suïcidis i problemes psíquics d'un 50% en 10 anys. Per tant, si això és una cosa científica, es pot fer una avaluació d'aquesta evolució. I políticament, educacionalment, sabem el que s'ha de fer per millorar la protecció dels nens, i això no fa que els pares siguin desgraciats. Quan els nens estan bé, els pares estan feliços. El vincle que permet veure els problemes dels nens es pot fer amb dibuix, amb paraules, així és com es pot veure fàcilment els nens que es poden ajudar fàcilment. Aquest vincle no és una cosa difícil, aquest vincle és una relació afectiva. És a dir, que quan un nen està maltractat, tenim una
Hem pogut observar nens maltractats a casa seva, són nens que eviten a casa seva, però alguns se senten segurs a l'escola. No és la majoria dels nens, però això pot passar. I quan observem diferència de comportament, quan parlem amb aquests nens, ens expliquen, però l'escola és l'únic lloc on se'n parla amablement. L'escola és l'únic lloc on m'ensenyen coses interessants. Estic feliç d'anar a l'escola i per il·lustrar el que us proposo, hi havia una noia que havíem seguit a casa seva on evitava la gent perquè a la seva memòria esperava, suposava que anava a ser maltractada i era maltractada a casa seva i per tant s'esperava ser maltractada també a l'escola o a les famílies d'acollida o amb els educadors. Sempre tenia por, en canvi a l'escola no és en la majoria de casos, però passa, era delegada de la seva classe. No sé si són nens que són líders de la seva classe, perquè són molt divertits, estan molt oberts, és una magnífica alumna i no era la mateixa nena en absolut, a l'escola i en privat. I això ens dona molta esperança i vol dir que quan veiem un nen autoagredit, que s'autoagredeix, com ho vaig veure a Romania o ho vaig poder veure quan s'abandona un nen, aquests nens acosta ajudar-los perquè si se'ls parla amablement tenen por de nosaltres, ens agredeixen o s'autoagredeixen. Però si donem seguretat a aquests nens, aprenen a estimar-nos i recuperen el seu retard en un any o dos, molt ràpidament. Podem veure com apareixen resiliències immediates, però que no duren, com per exemple, treballo a Toulon, que és un port de guerra a França, i treballo molt amb els metges militars. I França està en guerra actualment, hi ha 10.000 soldats que estan fent la guerra. I les guerres modernes, totes les guerres són horribles, però les guerres modernes i actuals, les guerres asimètriques, ho són encara més horribles, perquè els soldats posen els combatents posen els soldats els nens en primera línia i els soldats francesos veuen aquests nens en primera línia, saben que hi ha aquestes cinturons plens de metralla i han de matar aquests nens. Hi ha més morts per suïcidi després, quan tornen els soldats francesos a casa seva, els soldats es moren més per suïcidi que durant els combats perquè estan horroritzats pel que han fet. I aquí hi ha molt síndrome psicotraumàtic. I el que passa aquí és que aquests soldats que han vist i fet horrors, matar nens, perquè saben que els nens es moriran, posat que porten un cinturó d'explosius, moriran. Per tant, disparen cap als nens, els nens moren sols, i si no tiren, si no disparen als nens, els nens moriran i ells també. I de vegades els nens no porten explosius al cinturó, però els soldats hi han disparat i és horrible. I els soldats tornen amb síndromes horribles i molts se suïciden. Els envoltem, els recolzem i pensem que la resiliència ha funcionat, però 10 anys o 20 anys després un esdeveniment recorda el que està a la seva memòria i veiem com reapareix el síndrome psicotomàtic. 10 anys o 20 anys després pensàvem que el síndrome psicotomàtic havia estat arreglat, però simplement havia estat apartat, havia estat ensorrat, però no estava arreglat perquè no havia estat elaborat amb la paraula i amb l'afecte. Els soldats no havien treballat, no havien parlat d'aquesta memòria, no havien escrit, no havien intentat entendre. Se'ls havia donat seguretat, però no se'ls havia ajudat. La seguretat havia estat momentània i havíem vist aparèixer el síndrome psicotraumàtic i la frase que acaben dient gairebé sempre és pateixo com si això acabés de passar. És la frase que acostumen a repetir molt sovint. Per tant, hi ha un abans de preparar la protecció i també veiem que hi ha factors de vulnerabilitat adquirits abans. Aquells que han estat aïllats, efectivament, n'hem parlat molt, independentment de la causa de l'aïllament, la mort de la mare,
conflictes conjugals, perquè fins i tot quan els pares tenen un conflicte entre ells, diuen, no hem tocat el nen, però això és fals. Quan els pares tenen un conflicte entre ells, és una agressió pel nen, perquè els nens veuen els seus pares cridar, trencar coses o lluitar, i els nens tenen por, estan traumatitzats, encara que no siguin maltractats físicament, estan traumatitzats. Però de vegades la vida és difícil i veiem que hi ha poblacions vulnerables, són aquells que han estat aïllats. Els solters són més vulnerables. La parella, el matrimoni, és un factor de protecció. Les parelles no sempre són un paradís perquè són valors diferents, sexes diferents, històries diferents, però la gent casada o en parella tenen una esperança de vida més llarga que els solters, tenen menys angoixa que els solters i quan tenen problemes tenen un recolzament afectiu i això permet que ho superin millor que els solters. Per tant, si voleu tenir una bona salut, caseu-vos, estigueu en parella. I després hi ha les experiències traumàtiques abans, anteriors, que no han estat ajudades, arreglades, recolzades, com el cas dels soldats francesos actualment a Mali o Afganistan. Aquells que van ser ajudats es converteixen en resilients, en canvi aquells que no s'han pogut ajudar pateixen dos cops més perquè han estat vulnerabilitzats per un accident. I el fet d'haver estat abandonats està marcat a la seva memòria i aquests pateixen encara més. Veiem que hi ha adquisicions molt precoces d'aquests factors de protecció i que nosaltres, políticament, psicològicament, humanament, som responsables. Podem disposar d'aquests factors de resiliència, tenim un factor de llibertat i aquest factor de llibertat ens dona responsabilitat. Podem augmentar les baixes pels pares, podem demanar a les parelles que facin un esforç, com a mínim, fins que aparegui el llenguatge, que és a dir, cap als mes número 20. No esteu feliç junts, d'acord, però feu un esforç fins al mes 20, el bebè en sortirà beneficiat. I després divorcieu-vos, si voleu, és igual, però com a mínim durant 20 mesos feu un esforç. El bebè sentirà una cosa, però serà menys traumatitzat. Un nen que ha adquirit aquests factors de protecció adquireix l'accés al llenguatge, i aquí deixo la biologia per entrar en l'idioma matern. I quan els nens amb 10, 12 mesos ja tenen un vincle confiat i una actitud de la mentalització, quan se'ls posa experimentalment en una habitació on hi ha un adult que té com a consigna no dir res i no somriure, el nen entra a l'habitació, veu aquest adult, sent una mena d'estrès, però s'acosta a l'adult, li va xerrant, li somriure, l'estira de la faldilla o de la mà i transforma l'adult en una mare bona en 30 segons, perquè el nen que hi ha adquirit la confiança en ell mateix interactua i és ell qui fa que l'adult sigui una bona mare o un bon pare, perquè és difícil resistir-se a un nen que somriu, que va xerrant i que dona un trosset de pastís o de galeta que comparteix. I un cop estem seduïts, el nen ens ha transformat en bon progenitor i aleshores la resiliència pot tenir lloc. Però un nen de cada tres no ha adquirit aquest factor de protecció perquè la seva mare està malalta, perquè hi ha hagut tragèdies familiars, perquè hi ha hagut malalties, perquè hi ha una precarietat social, perquè els pares no saben com menjar i dormir, on menjar o dormir a la nit, i no donen seguretat als nens, no per culpa pròpia, sinó per culpa de la precarietat social, de la desgràcia social. Els pares són massa desgraciats per poder donar seguretat, per tant els nens no senten seguretat i quan estan davant d'un adult silenciós i posat seriós, els nens tenen por de l'adult
i es posen en perifèria, és a dir, que eviten la mirada, augmenten les activitats autocentrades, no transformen l'adult en bon progenitor i segueixen sent sentir inseguretat. I aquí no hem aconseguit aquest factor de resiliència perquè no hem entès prou que hem d'ajudar molt bé els pares, trobar un substitut per als pares per donar seguretat als nens. No ho havíem entès, no ho sabíem. Ara sí, ara sabem el que hem de fer i podem donar seguretat a la mare perquè el seu marit és violent, perquè està separada, perquè està desgraciada, perquè hi ha vida, una vida difícil, perquè hi ha una guerra. No sempre és fàcil de fer, però sabem el que hem de fer. Ara veiem que és molt important actuar a la llar, però les mares tenen un privilegi efectiu. És a dir, que a Suècia, he estat treballant a Suècia, i fa poques setmanes estava a Helsinki, on feia 20 graus, 25 graus sota zero. 25 sota zero. I tot i això hi havia un ambient càlid. Potser perquè estaven a 25 sota zero, però la gent somriu, la gent parla amablement, els nens no criden a les escoles, la gent somriu, xerra, juga, perquè els nens senten seguretat, van a poc a poc, no tenen por dels adults, estan jugant tota l'estona i quan una cosa no funciona saben expressar-se. I hi ha un ambient tan càlida a Helsinki, en un país on fa tant de fred. Expliquem-me com és possible això. La cultura dels països nòrdics, que s'inspira de les teories dels vincles, ha fet reformes educatives que s'han inspirat en les teories del vincle i han avaluat els resultats, perquè són règims on són països on és car crear tants oficis de la petita infància i fer que tanta gent faci la formació del vincle. I llegit fa poc a Noruega, perquè tenen una certa cultura americana, són nord-europeus, però tenen una cultura cada cop més nord-americana, per tant, si donen diners, volen saber què els aporta després, i han fet uns estudis respecte als nens suecs, han fet una avaluació financera d'amortització de les inversions. Això pot sonar una mica cínic quan parlem d'educació, però diuen que educar correctament un nen, desenvolupar el vincle segur en un nen, és una cosa positiva financerament. Pot resultar cínic, però és cert. Hem treballat amb mares joves que havien estat agredides durant la seva infantesa, mares víctimes d'incest durant la seva infantesa. Aquestes mares després havien tingut un nen, un bebè, amb un home que havien triat. I la gent del meu equip havia demanat l'autorització de filmar la primera interacció de la jove mare amb el seu bebè. Totes van dir que no, no van voler ser filmades. Per tant, no ho van filmar, però van acceptar que estiguéssim allà presents i que poguéssim observar sense filmar, cosa que van fer. I totes aquestes mares, i són una població petita perquè ha estat difícil trobar casos d'aquests, però totes aquestes mares joves que havien estat víctimes d'incest durant la seva infància i que volien ser mares i eren mares de manera desitjada, voluntària, amb 18, 20, 22 anys, però totes aquestes joves mares tenien por del bebè que acabaven de parir i evitaven, eren distants. I quan es parlava amb elles, els hi preguntava, però tenim la sensació que teniu por del bebè. I deien, sí, és cert, em fa por el bebè, acabava de néixer. Però quan parlàvem amb elles i els hi deien, però com es pot explicar que tingueu por d'un bebè? Totes van contestar, si és un nen, serà un violador, si és una nena, serà violada. És a dir, que el que estava inscrit a la seva memòria per culpa de la desgràcia de la seva infància, quan percebien el bebè, això evocava el traumatisme passat
perquè ningú no les havia ajudat, aquestes joves mares, però a partir del moment en què la gent amb què jo treballava de manera no verbal posava la mà a l'ombro o agafava la mà de la mare, se sentia seguretat per l'educador, l'educadora que coneixien, i tan bon punt la mare sentia seguretat, sentia plaer d'explorar el seu bebè, de jugar amb el bebè, i ja sentia com calor amb aquests 30 segons per la presència que donava seguretat a l'educador. I quan les coses passen així, és fàcil posar en marxa un procés de resiliència. Però cal prendre consciència de que és fàcil i que s'han de prendre les decisions polítiques i educatives per reforçar aquests factors de protecció. Veiem que a l'escola, quan sóc un nen, posem que sóc un nen, ara tinc 79 anys i per tant aviat entraré a l'adolescència, però posem que sóc fill d'immigrants, i l'escola a França, quan jo era petit, era un factor d'integració. Els espanyols de la Guerra Civil primer van ser mal acollits perquè estaven en camps, vigilats per gendarmes francesos, però després van ser ben acollits per França, però en un primer moment no van ser ben acollits. Els jueus d'Europa Central, tots van morir, gairebé tots van ser matats, assassinats durant la guerra pel govern del Mariscal Pétain, i després de la guerra l'escola va convertir en un factor d'integració. Tots aquests fills d'immigrants van ser feliços a l'escola, van ser bons alumnes, i tots es van integrar, els espanyols, els italians, els jueus d'Europa Central, tots van ser bons alumnes perquè l'escola era el lloc de la integració, era el lloc on la gent era amable, era el lloc on es parlava amablement i on s'ensenyaven coses interessants. Ja no és el cas actualment a França. És a dir, que quan jo estudiava medicina, els fills de pobres representaven aproximadament entre un 11 i un 13% segons les facultats. Sabeu quants fills de pobres hi ha actualment a la Facultat de Medicina a França? Un 1%. És a dir, que l'escola és el factor que repeteix les desigualtats i que les manté, tot i que fa una generació l'escola combatia les desigualtats. Hi havia desigualtats, però menys que avui en dia. Per tant, aquí l'escola cal reformar-la, o si no, estem fent una massacre dels pobres. I hi ha molts països que han decidit fer això. Són pobres, doncs, malauradament, seguiran sent pobres durant generacions. Hi ha polítiques que estan fetes així, però són polítiques exclusives, perquè els pobres no són feliços i amb qualsevol petit problema cultural pot provocar espurnes i drames culturals i explosions. O bé es pot decidir fer reformes educatives, com ho han fet els països d'Europa del Nord, com ho estan fent els brasilers, com no ho fan els coreans, com no ho fan els japonesos, tot i que avui en dia l'escola, avui al Japó l'escola és una mena de maltracte, i ho diuen, ho reconeixen. I això és una bomba de rellotgeria que es posarà en marxa perquè hi ha desigualtats socials dels nens de pobres que seguiran sent pobres i viuran amb dificultat. I això planteja un altre problema polític, i és que com més es faci una selecció escolar d'hora, més es reforcen les desigualtats. I ara veiem que hi ha cada cop més passarel·les a les universitats, i això és una reforma francesa molt positiva, i hi ha molts estudiants francesos que venen a Espanya a fer els seus estudis en el marc de l'Erasmus, i els encanta estar a Espanya. Mentre que a les universitats franceses ara hi ha cada cop més passarel·les, però menys que als Estats Units, menys que al Quebec. Al Quebec, al Canadà, per exemple, una infermera pot convertir-se en professora d'universitat. I jo conec persones així. A França això és absolutament impossible. Hi ha una barrera que ho fa impossible. Un educador pot convertir-se en professor d'universitat a Bèlgica, però no a França. Per tant, hi comença a haver-hi reformes educatives per l'escola, per la universitat, i es poden avaluar. La idea que proposo és que finalment
el vincle, que és un factor de protecció, de mentalització, que és un factor de protecció, permeten decidir intencionadament, políticament, fer polítiques educatives que reforçaran la protecció i, en cas de desgràcia, facilitaran la resiliència. Però si no es fa, serem responsables, serem culpables de no haver-ho fet. Per això cal explicar als nostres polítics. Jo formava part a França de la comissió Attali i he vist que l'havíeu convidat. No conec res d'aquest tema. La comissió Attali havia de proposar reformes al govern del nostre anterior president. Jo no conec res d'economia. I quan assistia a les reunions i que els economistes parlaven entre ells, no entenia ni una paraula del que estaven dient. Però havia de fer tres informes i la interacció precoç, que us acabo de resumir, el desenvolupament de les neurociències i l'Alzheimer, que s'està desenvolupant moltíssim. I aquí vaig aconseguir fer creure que sabia algunes coses. I el moment en què vam donar l'informe al nostre anterior president, que es deia Sarkozy, no sé si se'l coneix aquí, però vaig parlar primer perquè parlava d'interaccions precoç i mentre estava explicant el meu informe, ell mirava el seu telèfon i estava contestant missatges i fer Twitter. Per tant, dedueixo que el vaig interessar només de manera mitjaneta. Després van a veure Jacques Attali i li va dir: "No entenc el que tenen a veure els bebès amb l'economia." Perquè no vaig tenir el talent de convèncer-lo que era positiu ocupar-se dels nadons, que era una cosa positiva protegir les parelles de pares, que era una cosa positiva que un nen de protegir els nens, perquè un nen desocialitzat serà desgraciat i farà que la seva família sigui desgraciada i costarà molt car a l'Estat. En canvi, un nen sense seguretat serà feliç a l'escola, aprendrà un ofici, tindrà la seva part de desgràcia, però resistirà millor i tornarà a engegar millor després d'una desgràcia i farà que la seva família sigui menys desgraciada i sortirà endavant, coneixerà un bon procés de resiliència i això serà menys car per l'Estat. Bé, no vaig aconseguir convèncer el senyor Sarkozy que s'havia de fer tot això, però si hi ha persones aquí a la sala que el coneixen, si us plau, envieu cartes anònimes al senyor Sarkozy, potser ara és massa tard, però això no vol dir que tot estigui resolt. Quan tornem a agafar un bon desenvolupament resilient, després de l'agonia, però d'una agonia traumàtica, no vol dir que tornem a ser com abans. És per això que mai parlo de paraula sanar o curar-se, curació, perquè aquests nens, aquests adults traumatitzats, no estan malalts, són desgraciats, són infeliços perquè hi ha infelicitat al seu voltant, però no és una malaltia. Per tant, no puc fer servir la paraula curació. Però fins i tot quan se'ls envolta bé, tornen a desenvolupar-se, no obliden, però no obliden mai el que els ha passat. Però no se sotmeten a la ferida. Saben que poden avançar, poden ser testimoni, poden comprometre's, poden escriure, ser artista, entrar en una associació, formar part d'una associació. Ja no seran passius. Poden comprometre's i participar a un procés de resiliència. I aquí, molts d'aquests nens traumatitzats es converteixen en psicòlegs o psiquiatres després, i això demostra que hi ha seqüeles molt greus. Però han fet una cosa amb les seves ferides, no s'han sotmès a la ferida, no han oblidat, s'han compromès, no han oblidat. I això vol dir que al llarg de tota la nostra vida hem estat sensibilitzats i potser és un factor de vulnerabilitat que ens quedarà de per vida, però que som capaços d'afrontar. No estem sotmesos, podem escriure una obra de teatre, formar part d'una associació,
podem no sotmetre'ns a la nostra ferida. Però una petjada de vulnerabilitat freqüent és que aquests nens es converteixen en psicològicament madurs massa d'hora. Quan se'ls ajuda i comencen a engegar un procés de resiliència, sovint es converteixen en vellets. I veiem, per exemple, a França, en els francesos d'origen magrebí que van salvar França. Els magrebins van alliberar el sud de França. Quan jo era nen, hi havia els pais, algerians i marroquins, eren magnífics. Eren blancs i verds i van guanyar la batalla de Montecassino i van alliberar Marsella, Toulon i els veneràvem. I després van ser explotats per la indústria francesa i per les famílies algerianes perquè enviaven tots els diners que tenien a Algèria i vivien com grans pobres. I quan els seus fills van arribar a França, aquells homes explotats per la indústria francesa i per les seves pròpies famílies no donaven seguretat als seus fills perquè no parlaven francès, tot i que feia 30 o 40 anys que vivien a França, perquè només havien treballat i perquè només havien donat tot el que guanyaven a les seves famílies, a les seves dones que s'havien quedat al país d'origen. I la cultura francesa, en acollir-los així, n'havien fet pares poc segurs. I tenim la paradoxa de la segona generació, que no entenen els francesos, perquè diuen, acollim la segona regeneració a les nostres escoles, els donem beques, i això és veritat, però són agressius respecte a França. I aquí és on trobem els indicadors de malestar, de no resiliència, i és la segona generació que els trobem, perquè la primera generació que vam explotar no va obrir la boca, no van badar boca, van patir en silenci, no van dir res, els van prohibir posar en marxa els factors de resiliència que hagués donat seguretat als seus fills. I no hi hagués hagut el paradox, la paradoxa de segona generació. Però fent malbé aquests éssers humans, explotant-los, no van queixar-se, van patir sense rebel·lar-se, sense dir res, es van convertir en poc segurs pels seus fills i són els seus fills els que estan queixant. I per tant hi ha un contrasentit a la cultura francesa. I els francesos de segona generació, d'origen magrebí, hi veiem nenes amb 10 anys que parlen molt bé francès, que ho han entès tot de l'escola, dels rituals, i són aquestes nenes que s'encarreguen de la seva família, dels seus pares, són les nenes que omplen els formularis que van a buscar el germanet a l'escola i són aquestes nenes de 10 anys que ho fan tot i les admirem, però no està bé, tenen 10 anys, han de jugar, han d'anar a l'escola. És el seu paper social. El seu paper amb 10 anys no és omplir paperassa, no és ser responsable dels pares. Amb 10 anys s'ha d'anar a l'escola i jugar. Quan veiem que hi ha contrasentits entre les cultures, perquè no s'ha treballat prou els processos de resiliència, acabaré dient que ara hem deixat la biologia, hem deixat l'afectivitat i entrarem en el tema dels relats. I aquí, a la manera de parlar del traumatisme, pot ser un factor de resiliència o impedir la resiliència. Per exemple, si em fa callar, per exemple, les dones violades, si les dones han estat violades, segurament és perquè han provocat el violador. És un estereotip escandalós que encara sentim avui en dia i que les dones agredides sexualment pronuncien de vegades. Diuen, sense adonar-se'n, segurament l'he provocat perquè han interioritzat l'estereotip de la cultura. És un escàndol, això, perquè no només han estat agredides sexualment, sinó que a més se les considera com a responsables de l'agressió que han patit. Com voleu que posin en marxa un procés de resiliència quan són víctimes? Per tant, impedim la resiliència amb aquesta frase tràgica. Hi ha també una altra frase tràgica, és un nen maltractat es convertirà en un pare maltractador. És un crim aquesta frase, és un crim. En primer lloc, perquè és fals. Quan fem estudis científics amb sociòlegs, amb neuròlegs, ens adonem que
tan bon punt donem seguretat als nens maltractats, tornen a començar un procés neurològic, en primer lloc de resiliència, i si se'ls dona la paraula, si se'ls recolza, no es convertiran mai en pares maltractadors. I això se sap perquè s'han fet estudis longitudinalment, hem fet seguiments en poblacions de 1.000 nens maltractats que han estat seguits durant 30 anys. Si no se'ls segueix, han estat maltractats, se'ls posa en institucions i no se'ls fa cas, un 30% d'aquests nens efectivament es convertiran en pares maltractadors. És 15 o 20 vegades més que la població en general, però és un 70% de persones que no repeteixen el maltractament, però que senten aquest relat al seu voltant. Si tu has estat un nen maltractat, i si per desgràcia et cases, i si per desgràcia tens fills, seràs un pare maltractador com el teu propi pare. Vaig seguir nens que pensaven en suïcidar-se. Penso que hi van haver suïcidis per culpa d'aquesta frase. I és aquesta frase que és una maledicció. Quan, després de seguir aquests nens molt maltractats, molt alterats, durablement maltractats, els has seguit en institucions que aplicaven a principis de resiliència, treballava amb ells, vam fer un seguiment amb sociòlegs, vam fer un seguiment durant 30 anys. Sabeu quants d'aquests nens maltractats s'han convertit en pares o en mares? Quants d'ells han repetit el maltractament? Zero. Cap. Cap ni un no va ser maltractador amb els seus propis fills. El que provocava la repetició del maltractament era la maledicció de la frase i l'abandó d'aquests nens maltractats. Tan bon punt se'ls dona seguretat, se'ls educa i se'ls explica els principis de la resiliència, cap d'aquests nens no repetia el maltractament. Per tant, hi ha mètodes d'educació i hi ha maneres de parlar del patiment d'aquests nens que permeten impedir el procés de resiliència o que permeten facilitar-lo. Si diem hi ha una maledicció, et convertiràs en un pare maltractador, tenen por de l'amor que necessiten. I si per desgràcia s'enamoren, cosa que pot passar, si per desgràcia perquè he parlat molt amb ells i els hi fa molta por de l'amor, però tenen molta por de l'afectivitat. Per tant, a vegades són agressius amb el noi o la noia que s'estimen, són ambivalents perquè sobreinverteixen tant l'afectivitat que volen proves d'amor i agredeixen el nòvio o la noia, la persona que s'estimen, perquè l'altre digui m'agredeixes i tanmateix t'estimo, però això no funciona. I per tant es converteixen encara en més desgraciat. Però això es pot tractar amb educadors, amb psicòlegs, es pot explicar que no és una bona manera de relacionar-se. Per tant, podem actuar, tenim un grau de llibertat. Amb aquests mètodes educatius són segurament més propensos per posar en marxa factors de resiliència molt més que els mètodes instructius d'escola, que l'escola es pensa que és massa instructiva, quan en realitat és molt més educativa sempre i quan l'art, la pintura, el teatre, l'esport formin part de l'escola com a educació. I quan estava el Zinqui amb 25 sota 0, hi havia entre les funcions educatives, hi havia classes de cuina, entre classes de cuina a l'escola, i els nois feien performances extraordinàries. Els nois i les noies cuinaven i feien concursos de plats, feien concursos de cuina, després es convidaven per avantaula i era una cosa deliciosa i era fantàstic. I eren nens que tenien 13 o 14 anys. L'escola tenia una funció educativa i a la paritat, home, dona, això té un paper molt important. És a dir, que fabricaven plaer junts, el compartien i subratllo la paraula compartir perquè el segon relat és el relat compartit. Si em fa callar, he tingut una desgràcia. Vostè no em creu. M'han violat i em diuen, tu has buscat. Jo em sento culpable. Vostès em fan culpable
de la desgràcia que he patit. Callo, sóc desgraciat, i repeteixo, li dono voltes. Vosaltres, així, vostè així haurà agravat el meu cas, haurà impedit la meva resiliència. En canvi, si accepteu i em convideu a compartir verbalment, a compartir emocionalment un plat cuinat, un joc, una obra de teatre, una expedició de turisme, que podem compartir verbalment, efectivament, ja no em sentiré sola en el món. Que m'entengui o no m'entengui, és igual, però veig que intenta entendre'm, posat que em mira quan parlo, que la persona somriu quan parlo, per tant, veig que aquesta persona està intentant entendre'm. Ja no em sento sola en el món, perquè podré treballar, podré intentar explicar el que m'ha passat. Ja no em sento sol en el món, perquè sense dir-me una paraula, l'altra persona m'ha convidat a parlar. M'ha recolzat. Gràcies. M'ha recolzat. A partir del moment en què un relat és compartit, el procés de resiliència es posa en marxa i es podrà posar en funcionament. Després, l'últim relat és el relat cultural. Penseu, per exemple, que a França els jueus que van sobreviure després de la persecució dels jueus d'Europa, d'un poble de 9 milions d'habitants a Europa, 6 milions van ser exterminats durant un termini de 2 anys. Durant 40 anys a França va ser gairebé impossible parlar d'aquest tema. És a dir, que hi havia relats públics, però tot això s'acabava. La cultura francesa va practicar la negació per curar-se fent callar els sobrevivents. Bé, tot això s'ha acabat. Va, parlem d'una altra cosa, perquè era desagradable prendre consciència que França havia col·laborat, que el govern francès havia col·laborat amb els nazis, amb el govern de Vichy, va col·laborar. Això era un record desagradable, igual que la guerra d'Algèria. A França encara costa parlar-ne. És difícil parlar-ne. No va ser una guerra, va ser una operació de policia. 200.000 morts entre els algerians. Això és car per una operació de policia, em sembla. Però no se'n podia parlar. Hi havia una negació que protegia la cultura francesa i no se'n podia parlar. Perquè és veritat que era difícil de parlar-ne. Negar-ho culturalment va impedir el procés de resiliència per a aquells que van fer la guerra d'Algèria o els que van sobreviure, els jueus que van sobreviure a la Shoah. I els psicosociòlegs diuen que treballen amb psicosociòlegs que han fet investigacions sobre qui us ha ajudat després d'una desgràcia, d'un traumatisme. Els metges, els psicòlegs, 0,4%. No són tutors de resiliència. Els sacerdots, independentment de la religió, una mica més. Els principals factors de resiliència han estat els educadors, els artistes i els esportius. I quan vaig treballar a les faveles a Brasil, i en faveles amb 200.000 habitants, vaig acompanyar una de les meves alumnes, Sandra Cabral, que es va convertir en professora a Rio de Janeiro, que és una ciutat meravellosa. M'he enamorat d'aquesta ciutat, però també estic enamorat de Barcelona, ho he de dir. Però Rio és una ciutat meravellosa. I jo acompanyava la Sandra a les faveles, a aquestes faveles on viuen 200.000 habitants. Abans el govern enviava la policia i l'exèrcit perquè hi hagi pau. Els nois, més que les noies, volien lluitar i afrontar la policia. Has vist lo valent que ha estat? Estaven orgullosos de lluitar. En canvi ara, han canviat de política, envien els jugadors de futbol, músics i ballarins. Coneixeu algun nen que pugui resistir a un jugador de futbol? Jo no en conec cap. Quan arribava el jugador de futbol, arribaven tots els nens. Coneixeu alguna noia que pugui resistir-se a un guitarrista? Jo no en conec cap. I els nens
corren, arriben quan aquests educadors esportius o artístics arriben, i els nens venen corrents i un cop el vincle es comença a teixir, l'educador o l'esportista diu: "Jugues bé a futbol, has après molt bé aquesta obra de Joan Sebastià Bach", i els músics ensenyen a aquests nens tan pobres, tan i tan pobres, ensenyen música de Joan Sebastià Bach, i els nens aprenen molt ràpidament i, clar, transformen molt ràpidament, i el Bach es converteix molt ràpidament en un aire de samba. Però bé, estem a Brasil, i el Bach com a samba és molt bonic, queda molt bé. I aquests nens, un 50% d'aquests nens, han estat escolaritzats en menys de 5 anys a partir d'aquesta nova política educativa, més que no pas instructiva. I els nens ara van a l'escola en lloc de ser orgullosos de lluitar contra la policia. I això és el que hem pogut avaluar. Són les idees que us volia proposar per dir que, en el fons, som responsables de no aplicar els principis de la resiliència, posat que ara sabem el que hem de fer i només hem de convèncer els que prenen les decisions, els polítics, perquè ens ajudin a fer-ho. De vegades cal l'ajuda de psicòlegs o psiquiatres, però és en una minoria de casos. En canvi, la majoria de casos són els educadors, els artistes, els esportistes, com per exemple hi ha cada cop més institucions a França que no psicologitzen aquests nens, que no els psiquiatritzen, però de vegades hi ha accidents que fan que de tant en tant calgui un psicòleg o un psiquiatre. Però la majoria de casos són artistes, educadors, que tenen un paper preponderant. Ara hi ha institucions que posen el teatre o l'escriptura al programa de l'educació. És a dir, que tu, nen maltractat, no parlarem de tu, no vull saber el que passa, simplement, què t'ha passat, simplement pots escriure una obra de teatre que representarem, però no hi parlaràs de tu, evidentment. I el nen escriurà o farà del protagonista de la seva obra de teatre que s'inventa, i el protagonista serà el seu portaveu. I farà que el protagonista de l'obra de teatre digui el que ell no té força de dir o el que no vol dir. I el fet de passar per la creació artística li permetrà expressar-se. I un dia podrà dir: "Aquest protagonista, aquesta obra de teatre, és el meu portaveu". Però per això caldria que no se'l tracti de manera gaire brutal. I el joc de l'obra de teatre li dona la possibilitat d'expressar-se, i ell decidirà quan vulgui. No se'l forçarà a dir coses. Si no vols dir jo, no diguis jo, i pots inventar l'obra de teatre que vulguis, però un dia acabaràs dient: "És la meva història, la vaig escriure una autobiografia a la tercera persona, perquè no tinc la força de dir l'horror del que m'ha passat. Era massa dur dir-ho. Per tant, vaig fer una obra de teatre", i és l'heroi, és l'actor que va ser el meu portaveu. I quan aquests nens es converteixen en pares, resulta molt difícil dir als nostres propis fills l'horror del que hem patit, perquè hi ha moltes solucions dolentes. La primera solució dolenta és callar, i la segona solució és parlar. Per tant, com es pot fer, doctor? Si callem, els nens senten una angoixa pel papa o la mama, que sempre parla. Per què es calla sempre quan li demano que parli del seu propi pare? Com una mare pot dir a la seva mare, a la seva filla: "El teu avi, que tant t'estimes, em va violar durant anys, quan jo tenia la teva edat"? Com es pot dir això a la seva pròpia filla? És impossible, perquè si aquesta mare ho diu a la seva filla, transmetrà l'horror a la seva pròpia filla, i per tant aquesta mare callarà. I tot callant transmet un enigma, o bé és l'enigma que angoixa: "No entenc el que passa, perquè la mama que tant m'estimo
de tant en tant em fa por, o és l'obligació a la creativitat i molts nens de pares traumatitzats es converteixen en creadors artístics. Molts dels autors són orfes, però bé, diguem que no és un mètode educatiu provocar el fet de que els nens siguin orfes perquè siguin escriptors després, però hi ha un mètode educatiu molt més que instructiu, un mètode artístic. L'instrucció vindrà després perquè quan els nens tenen confiança en ells mateixos, l'escola es converteix en un joc, és un plaer d'aprendre. Quan els nens no tenen confiança en ells mateixos, l'escola els hi fa por. Cada cop hi ha més fòbies a l'escola a França i tots són perquè tenen vincles no segurs, tenen por de l'escola els nens, perquè no tenen confiança en ells mateixos. Perquè els seus pares han estat traumatitzats per malalties, guerres, traumatismes diversos. La definició de la resiliència és molt senzilla. Es rep un cop una desgràcia ens passa de la vida, tenim una agonia psíquica. Ara la neurociència demostra que fins i tot quan el cop és psicològic, afectiu, el cervell queda totalment desorganitzat, no tracta les informacions. L'emoció, una emoció massa forta, impedeix al cervell de funcionar correctament. Un cervell que funciona correctament, si parlo, consumeixo energia a l'òvul temporal. Si us miro és a l'occipital, si estic contestant és a l'òvul frontal, que es connectarà i veiem com el cervell funciona. Si estic cau degut a una notícia o una agressió psicològica, el meu cervell deixarà de funcionar així. El meu cervell queda aturat, queda totalment desconnectat i els circuits ja no es fan i ja no puc resoldre les informacions. No entenc el que està passant. Estic vivint una agonia psíquica. Segons els valors del context, podríem dir, per exemple, que quan Nabucodonosor, que segurament coneixeu molt bé, que quan Nabucodonosor, rei de Babilònia, torna de la guerra totalment perdut i desorientat, se sent com un animal, la interpretació depèn dels estereotips de la cultura. Es diu, si el rei de Babilònia es considera que és un animal, és que els seus enemics li van enviar un dimoni que és... Si, en canvi, si vivim en una cultura judeocristiana com en l'època medieval, és la cultura del pecat, de la falta. Si Nabucodonosor o si el meu veí delira, plora o té problemes de comportament, és perquè Déu el va castigar. Com més pateix, el seu patiment es converteix en la prova de la importància del seu pecat. Per tant, se l'ha de castigar. Si la meva cultura occidental, gràcies al triomf de la tecnologia, pensa que si pateix és perquè hi ha una substància química, s'ha desorganitzat en el seu cervell, el tractament serà donar una molècula química que podrà reordenar el cervell. Cada cop hem interpretat el que veiem en funció dels estereotips del context. Però en una manera, en un treball de resiliència, intentem evitar això, és a dir, que com fer per, si deixem la gent sola, molts no sortiran endavant i passaran la vida patint i tenint diverses formes de patiment, entre altres el síndrome psicotraumàtic, però hi ha moltes formes de patiment i això es nota després d'un traumatisme. Si apliquem els principis de la resiliència traumatisme, una gran quantitat d'aquests traumatitzats es tornaran a viure, com ho deia abans, bé, però no com abans, no és una curació, es torna a posar en marxa el desenvolupament resilient, però no és com abans. La memòria del traumatisme queda gravat en el cervell
hi ha la història, la memòria, i per tant la definició de la resiliència és senzillíssima, és tornar a començar un nou desenvolupament després d'una agonia psíquica. La definició és molt senzilla, el que resulta complicat és descobrir els factors de resiliència i aquí n'estem psicòlegs, científics, sociòlegs i artistes per treballar junts per intentar posar en marxa un sistema i no una causa que provoca un efecte. Si li dono un medicament, es trobarà millor. És possible que es trobi millor si pateix menys, però no és malalt mental. És una desgràcia de la vida que l'ha colpit, no és una malaltia mental. Per tant, abusem dels raonaments perquè són lineals. La causa, aquest tipus de raonament absurd, és René, és el Descartes. Mort a René Descartes, si el coneixeu, insulteu-lo, dieu-lo que no ens ha fet cap favor. És a dir, que no és una causa que provoca un efecte, és una convergència de causes biològiques, afectives, emocionals, psicològiques, socioculturals, que convergeixen per ajudar un procés de resiliència. I és per això que ens hem de posar en equip per insistir en tots els estadis del desenvolupament. I les emocions tenen un paper preverbal fonamental perquè fins i tot per nosaltres, com a adults, abans de parlar, tenim una comprensió preverbal. Els matemàtics, per exemple, entenen abans d'analitzar. I crec que en psicologia acabem fent el mateix. Tenim un instrument de mesura molt fiable que està aquí, al nas. No tenim nas, és a dir, que medim, però per medir amb el nas cal haver viscut molt amb la gent, cal aprendre a medir i el meu nas és preverbal, és a dir, que sento, noto, aquest nen no pot parlar. Primer li donarem seguretat i un cop les seves emocions quedaran regulades progressivament, li demanem que faci un dibuix, no li demanem que parli d'ell mateix, això és massa feixuc per ell, però li demanem que parli del dibuix. I això és el que vaig fer quan vaig treballar a Kosovo, amb la guerra a Kosovo. No demanàvem als nens que parlessin, els fèiem dibuixar i els demanàvem que parlessin dels seus dibuixos. Quan vaig treballar al Congo, amb els nens soldats, aquells nens soldats tenen traumatismes impressionants. Els nens estaven tots molt i molt alterats. Però sempre hi ha hagut nens soldats a totes les guerres, però no n'hi ha hagut mai tants com avui en dia, i aquests nens se'ls envien per ser matats, estan a primera línia. I els que no moren queden molt traumatitzats. I deia la gent al meu equip, no feu cap pregunta. Expliquem històries. O bé jo els explicava la Segona Guerra Mundial, o els explicava la guerra del Líban i els deia, tu, explica'm el que penses de la Segona Guerra Mundial, digue'm el que penses d'això o d'allò, digue'm el que opines del meu testimoni sobre els 16 anys de guerra civil al Líban. I els nens comentaven la guerra civil del Líban, deien, està bé, el que està bé, el que no està bé, i la majoria d'aquests nens volia convertir-se en psicòlegs, en periodistes o en sacerdots. I molts dels nens deien, el Congo són cristians, hi ha una gran majoria de cristians. Em deia, només estic bé a l'església. I això es pot respectar, si estan bé a l'església, que vagin a l'església, s'ha de respectar. Però anaven a l'església, estaven bé, tan bon punt, entraven a l'església. I això era una cosa preverbal. Després, quan comentaven els dibuixos i quan es feien més gran i quan tenien una pau emocional i podien començar a parlar, perquè la paraula té una funció molt més afectiva que informativa, és difícil parlar sense afectar la gent. És per això que quan convideu una senyora al restaurant, no és per donar-li glúcids, proteïnes i lípids,
és per parlar amb aquesta senyora, per seduir-la i buscar més afinitats, però bé, no diré més coses. Però això vol dir que la paraula té una funció afectiva sempre i quan abans s'ha regulat l'emoció del nen. Amb recolzament, amb somriures, amb esport, dient, estic aquí, parlarem com vulguis, parlarem d'una pel·lícula, parlarem d'un dibuix, parlaràs del que vulguis quan vulguis. I és per això que les receptes per posar en marxa el procés de resiliència se centra de manera molt diferent segons l'estadi de desenvolupament. És per això que en el pla, en l'estructura que us he presentat, he començat per la biologia, la resiliència neuronal, el sistema nerviós, que és el més fàcil de posar en marxa. Tan bon punt un nen se sent segur, les neurones tornen a funcionar correctament, les connexions neuronals es fan de nit, a la mateixa nit, tan bon punt el nen sent seguretat, les connexions neuronals es fan preverbalment sent seguretat al nen. Les secrecions de les neurohormones es fan aquell mateix vespre, aquella mateixa nit. Tan bon punt un nen sent seguretat, s'adorm, sent confiança, el seu cervell secreta hormones i es desperta en forma. Quan un adult no té por, fa malsons, es desperta cansat perquè la nit no ha pogut dormir bé, no ha sentit seguretat, se l'ha deixat sol. Segons els estadis de resiliència, s'ha de posar en marxa un procés de resiliència neuronal. És la fase més fàcil a posar en marxa, sobretot amb els nens. Com més gran, més difícil, però és possible. A les malalties d'Alzheimer, per exemple, veiem que els malalts d'Alzheimer, que tenen seguretat, tenen menys traumes, menys problemes que els malalts d'Alzheimer que no senten seguretat. Per tant, això encara es troba en les persones grans, però és molt més intens, molt més viu en els nens. Però això existeix tota la vida. Després arribem a l'escola. Dos de cada tres nens els agrada l'escola i els agrada l'escola tota la vida. Quan jo era nen, es fabricava social amb el nostre cos. És a dir, que els éssers humans treballaven 15 hores al dia, 6 dies a la setmana, entraven a les mines, baixaven a les mines de quatre grapes i els menors, que eren sobretot d'origen polonès o italians, en canvi els espanyols eren més aviat paletes, i entraven a les mines de quatre grapes i treballaven 15 hores al dia treballant. I quan tornaven a casa, les dones els servia els àpats i tenien l'esquena ferida perquè els cargols hi havia caigut i les dones rentaven els seus marits. Demaneu ara a les vostres esposes que us rentin, a més de la vostra feina, de la seva feina. Però això vol dir que les dones servien els homes a la taula, rentaven els seus marits i els curaven perquè els homes es pagaven i les dones anaven a buscar la paga l'endemà al migdia i cobraven quan els homes havien carregat 17 vagonetes de carbó. Si els homes els hi feien mal l'esquena o tenien infeccions, no podien carregar 17 vagonetes i, per tant, l'endemà no podien menjar, no tenien diners. Les dones servien els marits i rentaven els seus marits, però no té en absolut el mateix significat que si avui en dia féssim el mateix. Això depèn del context, el context tecnològic ha canviat i això tindria un sentit totalment diferent. En l'adolescència hi ha un altre factor cultural. Arribem a les dues edats del no, és als 3 anys, quan les mares diuen als seus bebès «Vine aquí, tinc pressa», i el nen què fa? Se'n va corrents, perquè per ell és la primera vegada a la seva vida que pot ser autònom i, per tant, està orgullós d'oposar-se a l'ordre de la seva mare, però la mare és una jove adulta, necessita estar a la feina a una hora precisa. I per tant, hi ha un contrasentit entre les generacions. El nen està orgullós de convertir-se en autònom gràcies a la seva mare, i la seva mare el reganya, el renya
perquè diu, estarà, faré tard per culpa teva. I aquest contrasentit també es dona a l'adolescència. L'adolescent ha de deixar la seva família perquè apareix el desig sexual, ha de deixar la seva família i també perquè neix el desig d'independència, d'aprendre un ofici. I aquí també cal deixar la família perquè, si no, si ens quedem a la família, seguirem sent el petit de la casa. I aquí la cultura té un paper molt important i a la nostra cultura occidental hi ha una gran lacuna, i és que no recolzem ja l'autonomia i el fet de que els adolescents puguin sortir de casa. Els països del nord ho fan una mica millor, han organitzat anys sabàtics, és a dir, que hi ha associacions que ajuden els joves a buscar feines per als adolescents als Estats Units, a França, a Espanya, i tenen una feineta, tenen una ajuda social i tenen una associació que els vigilen en cas de problema, d'accidents o de desgràcia. I aquests nois estan orgullosos, han après un idioma, han guanyat diners. Els israelians fan el mateix i quan tornen parlen un altre idioma, se senten orgullosos, han guanyat autonomia. Són estudiants sorprenents. Són estudiants tan amables, tan i tan amables, tan ràpids, tan fantàstics, i es pot seguir així. I els determinants de la seva resiliència són diferents a cada etapa del desenvolupament biològic, afectiu, psicològic, sociològic i cultural. I és per això que hem de treballar en equip i és per això que hem de condemnar a René Descartes. Actualment penso que vivim en una societat que no dona prou responsabilitat als nens, és a dir, que hi ha dues solucions dolentes. La primera solució dolenta és abandonar els nens. Això sabem el que vol dir, és una mort psíquica, la mort del cervell. És una massacre pels nens. Però això no vol dir que la sobreprotecció sigui una protecció pels nens. La sobreprotecció empobreix el nínxol sensorial que envolta els nens. L'abandó fa que hi hagi un desert al voltant dels nens i se poden fotografiar atrofies cerebrals per carència afectiva. La sobreprotecció porta a un empobriment de l'entorn dels nens que altera també el cervell i el nen es aprèn a ser passiu, però totes les cultures han inventat rituals d'iniciació, és a dir, que progressivament els nens han d'aprendre autonomia, amb 3 anys l'edat del no, l'escola, l'estrès de l'escola i el plaer de l'escola. I veiem que quan són adolescents els nens erotitzen la por. Si no em creieu, aneu a una fira on hi ha nòries que giren molt ràpidament i escolteu els crits de les noies. Hi van, tenen por, però és un esdeveniment extraordinari. Si no em creieu, aneu a veure els partits de futbol on hi ha nois que lluitaran de manera estúpida, no pel partit, sinó per posar-se a prova, perquè la nostra cultura ha tret els rituals d'acollida, mentre que en totes les altres cultures hi ha rituals d'acollida que no són rituals sàdics, són rituals d'acollida. La perversió és fer-ne un ritual sàdic. Però, per exemple, a l'Àfrica hi ha pel·lícules precioses sobre la caça de lleons, on els nois, per exemple, amb 12 o 13 anys, ets un nen, calla, no saps el que dius, ets massa jove. Com si tens 13 o 14 anys i no ets un nen, però encara no ets un home. T'iniciarem perquè et converteixis en un home. Te n'aniràs a fer a caçar el lleó, és molt perillós, però no t'abandonarem. T'ensenyarem els cants, les tècniques de caça, t'ensenyarem els rituals màgics que et protegiran, t'ensenyarem les pregàries que et faran més fort i si fas bé tots aquests rituals d'iniciació, quan tornis, seràs un home i aleshores podrem escoltar el que hagis de dir,
Tindràs el teu lloc com a home, com a jove adult i t'escoltarem. És un ritual d'acollida, no és un ritual sàdic. Però això li fa por a al nen. Però després està molt orgullós d'haver-se sobreposat a la seva por. I les nostres cultures ho fan amb dos mecanismes. El primer és que ara hi ha cada cop més joves que abans de fer estudis o just després dels seus estudis volen comprometre's a entrar en organismes humanitaris. I fins i tot a França paguen per anar a treballar en organismes humanitaris. Estan mal allotjats, mengen malament, poden malaltir, agafar paludisme, no són gaire feliços, però estan molt orgullosos d'ells mateixos perquè han passat per un ritual d'iniciació i han estat útils, ja no han estat passius, són ells que han donat i aportat alguna cosa. Hi ha cada cop més països que ajuden a aquests rituals d'iniciació que són proves, però que no abandonen, com en la caça del lleó, no s'abandona el jove, se l'envolta, està ple de cultura, no és abandonat en absolut. I quan torna està molt orgullós d'haver sobrepassat totes aquestes proves. A França ara també hi ha un augment sorprenent del desig d'entrar a l'exèrcit i a la policia per part de les noies. Ara les noies cada cop més volen involucrar-se a la policia i a l'exèrcit, mentre que quan jo vaig fer la mili trobava que era una institució olímpicament idiota i ara els joves fan cua, les noies sobretot. A Toulon veiem és un port de guerra. Hi ha molts soldats, molts mariners. Veiem les noies com fan cua per convertir-se en marineres. Per què? Perquè volen autodemostrar-se que poden guanyar paritat així, igualtat. I després d'haver passat un any o dos o a vegades tres anys de mili, estan orgulloses d'ella mateixa, sobretot que ara a la mili no només hi ha rituals militars, sinó que també se'ls ensenya oficis tècnics i els militars són molt dotats pels els oficis tècnics i formen magnífics tècnics i surten de l'exèrcit amb un ofici tècnic igual que els homes. Però es desperten als 4 del matí per fer guàrdies, han de respectar durant hores i hores postures, caminen fins a l'esgotament, les tortura, però estan encantades. I estan encantades de ser torturades perquè és un ritual d'acollida i guanyen així una igualtat així. Resulta necessari actuar sobre la cultura amb psicòlegs, amb filòsofs, amb artistes, per explicar que la manera de parlar del traumatisme, una mica com ho deia abans, pot posar en marxa i ajudar un procés de resiliència o impedir-lo. Resulta necessari, és per això que mai faig servir la paraula curació, perquè no són malalts, no són malalts físics o mentals, són joves, adults, que pateixen, que tenen un problema a la vida, una desgràcia, però no faig servir mai la paraula víctima, perquè la paraula víctima té una connotació judicial, però nosaltres no estem jutjant ningú. Aquestes persones que han patit una desgràcia a la seva vida, els ajudem perquè els hem entès, perquè nosaltres també ens hem passat, perquè hem fet formacions, perquè ho hem vist, i estem ajudant, estem en una relació d'ajuda, una relació educativa, d'estimulació. No estem parlant de malaltia, ni en l'àmbit judicial, ni en la venjança, ni en el càstig. Hi ha jutges, per això hi ha policies, per fer aquesta altra feina, però no és la nostra feina. Nosaltres estem construint la resiliència. Hi ha famílies, per exemple, als països d'Europa del Nord han fet reformes escolars i educatives i han avaluat els resultats. Em van convidar a Brasília pel
govern federal del Brasil, que aplicarà els mateixos mètodes que els països de, com del nord, com Noruega, Suècia, etc. I dedicaran gairebé tot el pressupost del petroli brasiler, i això ho han dit els polítics, dedicarem el 75% dels diners al petroli als nens més petits. I la població accepta. Haurem de veure si els polítics ho fan realment, però la població accepta aquest sacrifici que serà positiu pels nens petits. Ara estic tornant del Japó i els polítics coreans del sud, sud-coreans i japonesos, diuen que el preu humà dels resultats, dels bons resultats escolars és tan elevat que els polítics coreans i japonesos han decidit fer les mateixes reformes que els europeus. Però qui suposa aquestes reformes? Les famílies. Perquè les famílies sobreinverteixen tant en l'escola que volen que els seus fills tinguin bons resultats ja amb 4 o 5 anys. I fan classes. He vist nens dormir-se al pupitre perquè tenien tantes i tantes hores de classe. Els hi faltava hores de son i són desgraciats, són ansiosos, no juguen. L'escola es brutalitza. I deien, aquesta escola, aquesta mena d'escola és un maltractament, mentre que l'escola finlandesa és un lloc per obrir-se. Les famílies sud-coreanes i japonesos s'oposen a les decisions polítiques perquè volen que els seus fills tinguin èxit. I quan van proposar a França començar més tard l'entrada a l'escola, totes les famílies franceses van estar en contra. Tot i que científicament s'hagi provat que és millor, però les famílies franceses s'oposen a això. Pel que fa a l'EMDR, és veritat que molta gent que treballa amb els traumatismes viscuts apliquen l'EMDR. Jo no n'he fet l'experiència personalment, però tots els meus amics que ho han fet em diuen que estan molt sorpresos per les rapideses dels bons resultats. És a dir, que han posat en marxa el primer nucli de la resiliència. Tenen persones que estan menys presoneres de l'horror, que se senten millor, que estan millor i que poden treballar millor sobre la resiliència. Però és veritat que l'EMDR és un bon primer pas per posar en marxa un procés de resiliència.